Galaècia, març del 381. La Irene ha fet un llarg recorregut abans d'aturar-se al bell mig del pont i mirar enrere. Només percep foscor i una intensa sensació de soledat. Es mossega els llavis en comprovar que els geners ja són a cobert. Han estat uns companys fidels des de la llunyana Roma, però ara tots 5 han desaparegut a la gola del llop que devora la ciutat de Brigantium. Tenen ordre d'esperar el resultat de les seves indagacions, de romandre a la White. Per uns instants pensa que aquella unió, la de la dona noble i els homes d'armes que la protegeixen, es podria desfer en qualsevol moment. Sap que ha de jugar bé les seves cartes, aprendre a prescindir-ne, malgrat el neguit i la inquietud pel que està a punt de començar. La Irene, xopa i enfebrada pels darrers dies viscuts sota la pluja, mira el carrer incert en ascensió cap al cim i se'n passa un crit. Els bràmols de la tempesta impedirien que se l'escoltés, el seu lament. Per conjurar els dubtes intenta trobar un mirall a les aigües del riu Mandeo, potser també per dedicar-se a un somriure. Ha estat valenta durant aquestes setmanes de viatge, fins i tot més que alguns dels seus protectors. Per la superfície és un sutge negre que corre en petits remolins cap a la mar, com si s'hagués proposat netejar el món. Després es gira en direcció a la petita ciutat de Galaècia. Cap altre camí no li està permès, i tant és que convoqués els déus o els homes. Bé, benvinguts i benvingudes a Tens un racó del món, aquest racó que Canal 21 dedica al món de la literatura. Avui no m'he pogut estar de començar el programa no amb la meva veu llegint un fragment, sinó havia d'aprofitar que estava a colla per a poder que llegís ella mateixa un fragment del llibre que comentarem tot seguit. Ja donem la benvinguda a la que ja heu vist, Colla Valls, benvinguda aquí de nou, a Tortosa, a les Terres de l'Ebre i aquest racó que també és teu. Jo feliç, molt feliç. Bé, doncs farem un breu repàs de la teva ja comença a ser extensa biografia. És reusenca, cosa que això ja és important, ja dona caràcter a una persona, escriptora, actriu i també dedicada a la docència. El 2010 va publicar la seva primera novel·la, La princesa de Jade, que va guanyar el Premi Néstor Luján de novel·la històrica. I després, pràcticament, la seva bibliografia ha anat a llibre per any. El 2012, El Mercader, que va obtenir 3 premis de protació popular. El 2013, Les Torres del Cel. El 2014, La cuinera. El 2015, L'amor prohibit. El 2016, Etèria. També ha publicat llibres infantils i juvenils. També ha fet d'actriu. I també té, com si diguéssim, la seva vessant de dramaturga, perquè ja ne parlarem perquè és molt interessant. El segle IV, amb Etèria, una altra dona d'aquestes que podrien ser de Reus, també. Sí, podria ser ganxeta perfectament. No és de Reus, però és una dona amb caràcter, com moltes dones dels teus llibres, un personatge que, a veure, et conegui per a dedicar-li un llibre segur que t'ha de fascinar, no? Per què? Bueno, Etèria és jo crec que la paraula és incursió. Mentre veníem amb el cotxe cap aquí, li deia al Julió, he trobat la paraula per posar al programa del Jesús. Perquè sempre deia, i què és Etèria? Jo deia, bé, és una recreació? No, no és una recreació. És una ambientació? No, tampoc. És una aproximació? No. És una incursió a la vida d'aquesta dona que va viure al segle IV, que era una noble i que es va posar al camí, a la seva vida i a la seva experiència vital. I quan jo la vaig conèixer, el 2010, no la vaig conèixer, la vaig descobrir... Bueno, sí, la vas conèixer. Sí, la vaig conèixer, amb una exquisida biblioteca de Cesario Sánchez, un gran poeta que viu a Galícia, i vaig veure tota una secció dedicada a ella, i dic, però
què se m'ha passat per alt? Qui és aquesta dona? I totes aquelles preguntes que jo em vaig fer, vaig voler-me-les fer en veu alta i compartir-les, no? Per què una noble emparentada amb l'emperador Teodosi es porta a terme un viatge tan insòlit per l'època, no? Fins a Galècia i fins a Terra Santa, no? Va anar? Clar, això al segle IV era com anar a Mart, com a ell. Era com anar a Mart. La Pax Romana ja no estava en el seu millor moment i sí que anava acompanyada d'una petita escorta, però a mi m'interessava molt com durant aquest trajecte ella va anar canviant, no? Com el viatge et va transformant, o et va replantejant, o et va moldejant, i tot allò que hi vas trobant, i dic allò i aquells que vas trobant, i aquelles que vas trobant, si no et mostres impermeable a tot i vas a pinyó fixa, que no és el cas d'ella, doncs et va fent preguntes i et va deixant mirar, abandonant la mirada miop que tenia en el seu racó, aquesta còmoda quotidianitat que tenia a Calavario. Sempre el viatge, els teus llibres, sempre el camí per a créixer, són elements, formen part de la teva vida, el camí, el viatge, els llibres. Clar, ja la coneixem el seu viatge, perquè el va escriure, no? Perquè escriure és primordial. Jo aquí és un programa de llibres i sempre recomanem llegir, però jo sempre recomano escriure perquè com a enriquiment propi, perquè ella segurament devia escriure per a elles. Ella escrivia per unes germanes, una comunitat de la que ella va partir. Ella no era una monja perquè era impossible. Si tu poses Etèria, també es diu Aetèria, Exèria, en castellà la tradueixen com Egeria. Si tu busques a la wiki Egeria, el primer que et posen és monja. No podia ser monja, no hi havia monestirs i molt menys femenins en aquella època a la península, però segurament que sí que formava part d'una comunitat de dones que es reunien per estudiar les escriptures i tot allò que tenien al seu abast. Jo crec que ella és una espècie d'enviada per complir els somnis d'elles, de la comunitat, per anar en aquests llocs a Terra Santa on han succeït tots aquests esdeveniments que dintre del seu món interior han anat vivenciant, i ella es compromet a escriure'ls-hi i explicar-los allò que veu. I clar, amb aquest diari és fantàstic com a material primigeni, perquè no només es veu els llocs on visita i viatja, sinó que es veu amb quina actitud s'enfronta, i veiem que és una dona molt curiosa i a més és una dona molt senzilla i que no va... Les grans fites, com pujar al Sinaí, no li fa perdre els petits detalls, d'aturar-se en aquella flor o amb aquella persona o d'observar els peus plens de pols del viatge, i això em fascina. És ànima d'escriptora. Sí, és ànima d'escriptora. Etèria tenia ànima d'escriptora, perquè els escriptors no només ens fixem en les grans coses, sinó sobretot en les petites. És una època, com ja abans ho deixava anar, que sempre és una època de crisis i de canvis, sempre, no? I aquí també, és una època de crisis, estem en el segle IV, de crisis d'idees, estem en el canvi, estem en el moment en què s'imposa el cristianisme, i tenim aquestes dues dones, dues dones que estan aquí potents, que també les dues fan el viatge, la Irene i l'Etèria, i cada una simbolitza com dos mons, com el món, la Irene, que vol defensar aquesta religió, aquests costums paganes de tota la vida, i lo nou és el cristianisme, ara, lo nou. I són dues visions del món diferents, i elles dues estan enfrontades, no gosa d'enfrontades, estan una davant de l'altra, i cada una representa aquest món, que cada una creu que és el bo, i és interessant veure aquestes dues maneres de veure el món, que són diferents, no sé si són diferents. A mi m'agrada molt com ho has dit, no enfrontades, però sí un al davant de l'altre. Quan podem estar al davant i mirar-nos als ulls, dius, bé, ja podem començar, no sé si a parlar, però a compartir el silenci. I aleshores, és cert, és un moment en què el Senat està dividit, perquè Teodosi diu que qualsevol religió que no sigui la cristiana serà perseguida i extingida.
quan fins aleshores Roma era una ciutat lliure i acollidora. Totes les religions podien conviure unes al costat de les altres. El Senat, eminentment, era pagà en la seva totalitat fins que es va cristianitzant per estar al costat del poder. Evidentment, hauria pogut passar a l'inrevés i la història hauria estat una altra, però va estar aquesta. I aleshores, bé, amb tota aquesta lluita de poders, que no és altra cosa que això, sempre és l'ambició, sempre és això, me semblava com a molt grandiloqüent parlar d'aquests grans poders fàctics. Jo crec que és molt més senzill, no sé si senzill a l'hora d'escriure'l, però sí que molt més proper i molt més agradable baixar al terreny de l'humà i que dos personatges es mostrin diferents maneres de fer. Sempre diem que escriure bé, el que aspirem tots, és més mostrar que dir. I aquest és el que intento amb els dos personatges, la Irene i la Etèria. Hi havia una frase, sempre tinc frases o idees força, que ja ho saps, que ens van acompanyant mentre escrivim. Una d'aquestes frases que m'ha acompanyat sempre amb l'escriptura de la novel·la, que estava al meu escriptori ben a prop i ben proper, ben visible, era que compartir límits és generar vincles. I aquesta és una de les idees de la novel·la. Sí, ells es troben en un límit mòbil, perquè van en aquest camí ple de perills i també ple d'il·lusions. I jo quan estava preparant els apunts m'ha recordat un llibre que sempre lo tinc al cap, que és Incerta Glòria. Hi ha una frase que és de les meves frases preferides d'aquest llibre i crec que s'adiu amb la Irene i l'Etèria, que un dels personatges d'Incerta Glòria és un vell comunista, que després de tot el que ha passat a la guerra, els desastres, diu que les idees al final són una porqueria i que la gent no s'hauria d'unir per les idees, sinó pels sentiments. I crec que una mica també és aquest el missatge. Sí, és exactament aquest el missatge. La religió és important en els dos llibres, sobretot la religió quan és vista com algo opressor, que podria ser vist des d'un altre punt de vista, i ho pot ser, i de fet ho és, però la religió es veu com un element de confrontació en aquests dos llibres. Això també és d'una actualitat rabiosa. És que les novel·les històriques estan totes basades en el present, no en el passat. M'ha fet molta gràcia que tu pots agafar com a còmic en una frase que parles del Senat, que diu que el Senat ja sols és un espectacle macabre i cruel més digne de l'arena del circ que d'un lloc on defensar les lleis o impartir justícia. Això no pot ser més actual. No pot ser més actual. La religió, les idees, sobretot les dones, aquestes dones fortes, potents, que estan a tots els llibres, tossudes també. No sé si tenen alguna cosa de coll avalls, aquestes dones fortes i tossudes, o... Jo crec que ja ho saps, Jesús, som una miqueta tots els nostres personatges, som una miqueta totes i tots, perquè realment sí que hi ha, en aquest cas és molt clar, la cuinera i Etèries és molt clar que són dues dones i la cuinera ella, la Constança Clavé, però en el mercader, que és ell, en Jaume Miravall, les dones, les lectores acaben fixant-se amb l'Alèxia, però si és ell, però sempre anem a buscar, no sé, amb algú amb qui identificar-nos, possiblement, tenim l'oportunitat, els que escrivim, per això escriviu i tant, llegiu molt, però l'exercici d'escriure vas entregant-te a cada un dels personatges i també et vas reflectint i contrastant i redescobrint moltes vegades.